Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació David Escamilla. De 9 a 10 de la nit a Ràdio 4. L'any 1987, a Andorra, uns serveis comptables, una consultoria empresarial per la gent d'allà, per la gent resident a Andorra. I, evidentment, com no podia ser d'una altra manera, el món global imposa la seva llei i totes aquelles empreses volen anar a Europa, volen anar a Amèrica, volen anar a Àsia, i el concepte s'extén i s'obre. Per tant, ICMASA Management, una realitat local, una realitat concreta, una realitat molt territorial, es converteix en una realitat global. L'home que va, podríem dir que somiar, l'home que va idear, el fundador, en definitiva, de tota aquesta realitat i president honorífic d'ICMASA és l'Ignasi Maestre, i ens agrada pensar en veu alta des de la ràdio amb ell. Ignasi, benvingut, bon vespre. Bon vespre de nou. Escolta'm, l'evolució de la Unió Europea ens vas explicar, ens vas comentar en el programa anterior que portava una situació preocupant. Posem adjectius en aquest preocupant. Cap on anem, Ignasi? Mira, Europa es troba en aquests moments que després de ser líders en polítiques socials, després d'intentar comercialment dominar el món amb la fal·làcia de que els europeus venem a Europa i el món sencer, però en realitat el que venem és allò que nosaltres mateixos fabriquem a la Xina. Sí. Perquè és així, Sí. Per fer-ho curt. La gran fàbrica del món és allà. La gran fàbrica del món és allà, però en canvi els fabricants són els fabricants que a Europa no podien fabricar i que se'n van anar allà, no? Després de tot això, i per fer-ho curt, diria que hi ha hagut una sèrie de polítiques, concretament la OCDE, que ha afavorit les polítiques econòmiques, fiscals i socials, i això porta que Europa en aquest moment estigui reculant substancialment en la nostra posició mundial i augmentant els recursos deslocalitzats. Com reaccionem davant d'això? Doncs, amb una política agressiva d'anar absorbint països. És a dir, fixa't que Europa va començar amb 5 països i són 26 o 27. En aquest moment, la política de que siguem 26 o 27 respon simplement a buscar països més desafavorits on els hi puguem vendre. Estem comprant mercat. Estem comprant mercat. Els fem cautius i els hi venem tot lo nostre, no? Llavors, quan tot això hi ha arribat a un punt on geopolíticament semblaria que Europa ja no es pot ampliar més, ja no ens queda més remei que recular. Recular amb aquestes polítiques nostres. I, per tant, com reculem? Posem traves a les importacions, és a dir, que aquells fabricants europeus que se'n van anar a fabricar fora, ara per entrar els productes a Europa, tenen traves. I aquestes traves són de tipus arancelari, de tipus fiscal, de qualsevol tipus. Per tant, Europa es troba en una situació, jo diria, de bastant límit, on s'estan marcant clarament dos blocs. El bloc de països rics i el bloc de països pobres. Una cultura dual. El bloc de països subvencionats, que estan subvencionats pels països rics de la pròpia Unió Europea. El que està creant una diferència brutal a dins de la pròpia Unió Europea, amb unes conseqüències que no seran favorables. Claríssim. Escolta, hem parlat principalment, Ignasi, d'Europa i Estats Units. Parlem d'altres economies mundials. Què els passa? Per on va la cosa? Mira, cada una té la seva història, no? I els blocs polítics i econòmics que s'estan configurant són amplis i potents. Per simplificar, podem parlar de Xina. Per exemple, la Xina, molt bé. Un país altament empobrit en la primera meitat del segle passat, una revolució dita comunista, segurament ho va ser en el seu inici, que comença amb la coneguda revolució cultural, elevar el nivell intel·lectual de la seva gent, per passar després a una revolució industrial, on perd les característiques de comunista i es converteix ja en un liberalisme controlat. Finalment, per arribar a una situació com és l'actual, que es caracteritza per dues coses. Primera, la capacitat de colonitzar econòmicament les altres economies, sobretot a Europa. És a dir, veiem com els xinos estan comprant contínuament a Estats Units, a Europa, però a Europa en major mesura. I després, la necessitat de creació d'una riquesa interior elevant el nivell de vida de la seva població. Tot això en 60 anys, és tot un rècord. És molta feina en molt poc temps. Escolta, hi ha alguna altra empresa tan antiga com aquelles que ens vas comentar l'altre dia, aquelles mil·lenàries? Tens algun exemple més? Perquè realment és molt potent l'exemple. Te'n donaria dos. Una de francesa, que es diu Chateau de Lagoulen. Chateau de Lagoulen, que es dedica a fabricar vi. I es dedica a fabricar vi des de l'any 1000. Des de l'any 1000? Per tant, porta 1017 anys fabricant vi. En aquest moment diversifica el negoci, llogant el seu xató
per fer events, o sigui que si algun dia has de fer un event i Doncs te'n vols mira, anar amb anirem, un ja em xató de donaràs el 17 telèfon i anys, anirem cap allà. aquest Home, és no un, podran dir-me que l'evento no té solera, això no m'ho podran dir, eh? No, Això no m'ho podrà dir ningú. Escolta, solera en té bastanta, eh? Solera, reserva, criança, de tot, no? I una altra? I una altra, doncs, bueno, doncs, que aquesta, doncs, a la millor, doncs, tu hi tens algun familiar, doncs, per aquí, no? Que es diu Foneria Pontifícia Marinelli. Ah, italià, això. Sí, italiana. 28 generacions gestionant aquesta empresa, creada l'any 1000. L'any 1000 també? 1000 també. Foneria. Foneria, i es dedica a fer campanes. I es dedica a fer campanes amb els mètodes antics, que no sé com es fan exactament, però que s'aprofitaven les ceres de les esglésies, etc per fer motllos i tal. Superinteressant. No? Sí, que ja ho saps. A casa... Escolta'm, ja tinc el vi i la campana, ja no sé què farem, amb una ampolla de vi i una campana, no sé què farem, però bueno, com que som creatius ja ens ho inventarem. Podem anar tocant la campana cada vegada que obrim una ampolla de vi, no? Exactament, m'agrada la idea. Ignasi Maestre, un plaer. Un plaer, fins aviat.